Mireu, us ensenyo aquests dos recursos que he preparat per un alumne en trastorn del llenguatge que coneix el so de totes les lletres, però no pot ajuntar-les degut al trastorn del llenguatge i li costa, no pot llegir, li costa molt i jo estic encaparrada en què aprengui a llegir. Aleshores, he preparat aquest recurs per relacionar la consonant amb la vocal i que aprengui quin so fa les dues lletres juntes. Aleshores, doncs, aquí he tret en aquest cas la lletra M, que és la primera que treballaríem, això ho barregem, i l'alumne ha de buscar la M i la A, quina és la seva grafia, i jo li dic ma i ha de repetir ma. Si li costa, ho repetim diverses vegades. La M i la E, i anar relacionant cada consonant amb la seva vocal i el so que fa. Ma, me, mi, mo, mu, pa, pi, pi, po, pu. Podem treballar la consonant que vulguem, d'acord? O podem treballar, doncs, diverses consonants que ja haguem fet, doncs mira, les traiem i les ha de relacionar. No tenim per què treballar només una sola consonant, podem fer-ne diverses. Quan ja hem superat aquest nivell, passem a les síl·labes. Aleshores he preparat diverses targetes en les que hi ha la paraula i el número de la paraula per poder utilitzar-ho a mode de flashcards. Jo li ensenyaré, li demanaré que em digui quin és aquest dibuix, em dirà set en la manera que pugui dir-ho. Jo li repetiré, molt bé, aquí diu set, a veure com ho dius? Set. I li ensenyaré amb el dibuix, vale? Set, què és això? Un sac, sac. Què és això? Sol, sol. I ho anirem fent. Aleshores, això és per fer-ho doncs, bastant diari o 2 o 3 vegades per setmana, de passar les targetes i que les vagi repetint veient el dibuix, perquè així associarà que aquest dibuix té aquestes lletres com si fos una imatge, no una paraula. Llavors, quan vegem que ja s'ho sap, li tornarem a passar les targetes, però tapant el dibuix, i direm, què hi diu aquí? I començarà a saber que aquí hi diu set, no perquè llegeixi, sinó perquè ha memoritzat quin dibuix fan aquestes paraules juntes. Li direm, què hi diu aquí? Tapant el dibuix. Què hi diu aquí? O també li podem dir nosaltres, sol, tapant el dibuix, vale? Però primer sempre ho farem ensenyant el dibuix com a suport i ja més endavant taparem el dibuix. I aquí també doncs, hi ha la S, la M, la R, hi ha diverses consonants. Així que aquests dos recursos ja estan disponibles.